al teatre pot convertir-se ara en un acte solidari. És el que proposa l'associació Art per Art, que ja fa 8 anys que es dedica a reclutar actors i actrius amateurs per a preparar obres teatrals que puguen servir per a recaptar fons per a diferents causes. Fan cua per entrar a veure un espectacle molt singular. Falta encara mitja hora perquè comence i un grup de morts vivents els hi convida a passar. Todos que lleven esa cosa en la boca van a pasar. Respira. Davall el maquillatge i la disfressa hi ha actors i actrius amateurs moguts per una causa comuna, recaptar fons per ajudar els més necessitats. Art per Art és una associació sense ànim de lucre que naixé en el 2013 i que va néixer simplement per a fer el que més ens agradava, que és fer música, fer teatre, treure de cadascú el talent que té i en tot això que a nosaltres ens fa sentir bé, fer un poquetet de bé a la societat. Ser pasional está en tus genes. Tot el procés creatiu en esta funció, el guió, l'escenografia, els decorats, el vestuari, està en mans dels membres de l'associació Art per Art. Arribes a fer produccions molt elaborades, molt professionals, sense ser un professional de veritat. Si a més tenim altres activitats amb les que podem tornar algo de profit a la societat o als que més ho necessiten, pues, ideal. Realment són una gran família, en la qual tots abandonen per un moment la seva identitat i la seva professió per a convertir-se en actors solidaris.